Continuem a la clàssica a peu de carrer, ara amb la secció que ens porten des de l'Escola de Música Victòria dels Àngels. Cada setmana en Xavier Blanc. Hola, Xavier. Hola, què tal? Peces curioses, música que ens fa emocionar-nos d'alguna manera, sigui en positiu, amb distorsió o amb composicions contemporànies o del barroc. Avui què portes? Avui porto música, com has dit, que fa emocionar, i fa emocionar d'una manera molt particular i per moltes diferents raons. Porto música d'un compositor. És un compositor del segle passat. Del segle passat? Del segle passat. Del 1900. Sí, del principi 1900 final. I no sé què, però que comença en el segle passat, però que la seva activitat arriba fins als nostres dies. És un compositor, en realitat, el del segle passat és una petita broma, perquè és pels pèls del segle passat, perquè és un compositor... A finals. Que és el Marc Migó, i que estic molt content de tenir-lo avui aquí, perquè no només escoltarem la seva música, que finalment és el més important d'un compositor, no és el que ell pugui parlar, el que ell pugui explicar, ni tan sols la seva biografia, sinó la seva música. Però si, a més, tens el luxe de que et puguin fer 5 cèntims i que t'expliquin una mica quins idearis i quines vivències has tingut durant la composició o abans de la composició o després quan s'ha estrenat una peça, és a dir, tenir un compositor no és sempre fàcil, doncs avui el tenim aquí. I tenim el Marc Migó. Hola, Marc. Hola, bon dia. Això és un luxe. Per nosaltres, imagina't, el Xavier porta compositors de l'era del barroc, compositors morts que entenem. Ell m'explica què van poder pensar o sentir en aquell moment per compondre segons quines obres, i tenir-te aquí, que ens puguis ensenyar i parlar de la teva obra, és un luxe, com tu deies. És un luxe, sí. Bueno, per mi també, igualment. Hem de dir, de finals del segle passat va néixer perquè tens 23 anys. 23 anys, sí. 23 anys, i hi ha quantes obres a l'esquena? Doncs, a veure, l'última vegada que vaig fer recompte la vaig per com l'Opus 24, una cosa així, més o menys. Anem fent 24 obres. I això quan va començar? Doncs més o menys vaig començar, el primer opus data de fa uns 3 o 4 anys, una cosa així, 4 anys, coincidint amb la meva entrada al Conservatori Superior de... A l'ESMUC. A l'ESMUC, exactament. I ja per compositor, per composició. Per composició, efectivament, sí, estic a punt d'acabar-lo ara. Perquè tu al món de la música com comences? Doncs és una història una mica singular, perquè és cert que vaig començar a tocar el violí quan era molt jovenet, no sé, 6 anys, una cosa així, però no em va acabar d'entusiasmar i ho vaig deixar aviat, no m'agradava, no hi vaig veure res. Però després, quan tenia 14 anys, el meu avi em va regalar una col·lecció de discs de la Deutsche Grammophon, 40 volums, des de Vivaldi fins a Shostakovich, crec. Aquell que tenia l'etiqueta groga, no? Això mateix, sí, perquè ens entenguem. I ostres, va ser un xoc, va ser un cop fortíssim que em va fer enamorar-me i no deixava d'escoltar música, això als 14 anys, i llavors vaig... En plena adolescència. En plena, sí. Aquesta època turbulenta, amb tots canvis, i vaig dir, bueno, vull començar a tocar el piano quan tenia 15 o 16 anys. Però jo no sabia on em podia portar això. Però va ser una passió tan gran que es va desencadenar llavors que no vaig fer quasi res més que estudiar música, primer pel meu compte i després privadament amb en Xavier Boliart. Vaig anar a casa seva durant 2 anys i ell una tarda em va dir, escolta, jo crec que et pots presentar a l'ESMUC. I jo dic, ostres, no ho sé, és una mica fora, això vols dir? I bueno, em vaig presentar i per sort vaig entrar. O sigui que va ser molt precipitat, però va ser fruit d'un raig que em va impactar, i des de llavors no he deixat de compondre. Xavier, aquesta història no és l'habitual normalment en els estudiants de l'ESMUC, no? Que et trobes, perquè tu també ets professor a l'ESMUC, sí. No és habitual. Normalment són alumnes que porten molts i molts anys estudiant des de petits. Sí, el que passa que la composició té aquest privilegi, és a dir, que no hi ha una formació neuromuscular que tu hagis hagut d'anar exercitant des de la tu més tierna infància, que és el que passa amb l'instrument. És a dir, segurament si el Marc
hagués fet el mateix amb el violí, doncs ho hagués tingut més complicat o més difícil. Sí. El fet que ell tingui una bona predisposició mental i emocional per compondre fa que tu puguis passar, home, no dic blanc o negre, una cosa així tan ràpida, dir, mira, ara és blanc, ara és negre, no, però aquesta gamma de grisos que ens porta del blanc al negre, que ara puc intentar ser compositor, és més ràpida que la de l'intèrpret. Que la de l'intèrpret. Sí. Passaria una mica el mateix amb els musicòlegs, és a dir, que també és la carrera de musicologia, que no només es fa a la universitat, sinó que a l'ESMUC també es pot cursar. És veritat que allà es demana que hi hagi un cert contacte amb l'instrument, també pels compositors, però no necessites tenir un nivell altíssim que permeti que aquest nivell altíssim et doni la possibilitat d'obrir-te portes per entrar en una escola superior. Ho hem parlat en moltes ocasions, de fet, aquí en aquesta secció el Xavier sempre diu que no sempre el compositor és un gran director i tampoc un gran intèrpret, que són tres oficis molt complicats i que si es donen les tres coses a la vegada en una persona és bastant excepcional. Espectacular. Sí. No, tot i així, jo considero que per un compositor dominar un instrument és molt important, i si pot ser el piano millor. I llavors... Per què el piano? Perquè és cert que hi ha altres compositors que han dominat altres instruments com la flauta, el violí, però el piano és com una orquestra miniatura, no? Pots recrear-te, pots utilitzar-lo d'una manera polifònica, té una riquesa extraordinària, i per això sempre és el que recomanen per compositors de dominar i de recrear-s'hi. I llavors és per aquest motiu que jo també estic estudiant piano d'una manera molt intensa. Vaig començar molt tard, però com a compositor és molt important, penso. No només dominar-lo, sinó dominar-lo bé, perquè és l'última frontera amb la música, és relacionar-te amb l'instrument, també. No només estar com protegit darrere dels fulls. Avui la composició que portes, qui no posés? A veure, vejam, perquè em porto 3. Deixa'm recordar-me, i són de temps diferents. La primera té 2 anys, va ser estrenada el 2014 a Buffalo, a Amèrica, amb un festival que vaig tenir la gran sort de que m'agafessin, perquè és un dels principals americans, que es diu June in Buffalo, i això hauria ser l'opus... Sí, és l'opus 2. L'opus 2. Va ser la segona obra que vaig fer. La primera és una obra de piano, uns nocturns, i aquesta era la segona obra que la vaig fer quan estava estudiant amb en Salvador Brotons, i jo li vaig dir, escolta, Salvador, hi ha algun concurs, algun festival així que consideris que val la pena presentar-s'hi? I ell em va dir, home, jo quan estudiava als Estats Units vaig anar a un que estava molt bé, que es diu June in Buffalo, però no sé si encara el fan. I el vaig trobar i vaig dir, per què no? Segurament no, però ja val la pena començar a aplicar, no? Per saber com és. I escolta, vaig tenir la sort que em van agafar i va ser una experiència molt bona perquè coneixies a intèrprets, altres compositors, i van fer una versió molt bona de l'obra. Aquesta és una, que és l'opus 2. I llavors les altres ambdues són compostes l'any passat, el 2015. Una és la Pocket Symphony número 2, la Sinfonia de Butxaca número 2, que això deu ser l'opus, deixa'm pensar, és que clar, no recordo exactament, però deu ser potser 19 o una cosa així, que va guanyar un premi a Ucraïna, a un festival, amb un concurs de composició. Per tant, estàs estudiant, però ja vas aconseguint reptes i que les teves obres estiguin col·locades. Sí, això és veritat, i estic molt agraït i ha estat una sort. I, per altra banda, m'incentiva a seguir, no? Perquè és una satisfacció molt gran i no és un món fàcil, i llavors intento moure'm molt. Aquesta és l'altra. I llavors la tercera és la Chimyrranian Overture, que es va gravar a Ucraïna i va ser precisament la que es va estrenar a Sant Cugat, també, amb el dia de Sant Jordi, amb el concert de Sant Jordi passat. Exacte, que va ser un concert maquíssim. A nivell musical, Xavier, què hem de tenir, Marc? Què hem de tenir en compte per no perdre'ns cap emoció, com deies? Al principi deies que és un tipus d'emoció especial. Sí, és especial
quan l'he presentat com a compositor del segle XX, ho he fet amb aquesta mala intenció, diguem. Per què? Perquè quan de seguida els melòmens senten les paraules segle XX, sovint es posen en alerta, no? Per això jo molt sovint en aquesta secció introdueixo audicions, discos de música del segle XX o segle XXI, intentant demostrar que no tot és tan complexa o tan desagraït com podria semblar. I aquest és un cas, el cas del Marc, quan dic que és una sensibilitat i una emoció especial, fa una cosa molt complicada de fer en l'actualitat, que és combinar un llenguatge contemporani per a formacions vingudes de la història de la música clàssica, diguem, per orquestres, per grups de cambra, i ho combina amb una dosi de reivindicació no només de la formació clàssica, sinó del llenguatge clàssic, que li dona un color molt especial i una estètica molt especial, que jo crec que ara mateix és una de les sortides d'aquest laberint en el que els propis compositors s'han anat ficant des de que Wagner va dinamitar la tonalitat. El què, perdona? Per intentar fer coses diferents. Per intentar fer coses diferents. I aleshores, ell ho aconsegueix. És veritat que no inventa la sopa d'all. És a dir, que hi ha molts compositors que han reivindicat el neoclassicisme a partir d'una música molt potent i molt contemporània. Ja ho va fer Stravinsky en el seu moment, però cada generació té dret a reivindicar-se de la manera que ell pensi, no? I aleshores, actualment ser capaç de tenir aquesta, deixa-m'ho dir així, aquesta innocència de falta de prejudici, de dir, no, és que a mi m'agrada fer una cosa que estigui bonica i a partir d'aquesta cosa bonica jo vaig treballant com crec, com la meva sensibilitat em dona a entendre, i ja serà el públic, ja seran els jurats, fins i tot, qui jutgin aquesta... I aleshores això és el que em va cridar molt l'atenció quan vaig escoltar les seves obres, i per això està avui aquí, i per això ell, quan està parlant acumulant opus, i va acumulant premis, i va acumulant estrenes, i va acumulant futures estrenes, vol dir que això que jo sento és compartit per molts músics i és compartit pel públic. I això, parlant d'un compositor rabiosament actual i de 23 anys, té un mèrit senzillament el mèrit de ser capaç d'alinear la teva sensibilitat amb la sensibilitat del públic. I això és molt difícil, és molt complicat. I ja callo perquè no hi ha llibres perquè si no, perquè hem fet venir el compositor si el que estic parlant sóc jo. A més, també estan d'acord directors d'orquestra, que són a vegades els que fan els encàrrecs, no? Per exemple, el Josep Ferrer, que el tenim aquí a Sant Cugat. Estàs d'acord amb el que diu el Xavier? Sí, molt. Més li val. No, absolutament, és que no ho hagués pogut dir millor dit. Potser afegiria que pel que he pogut observar amb els viatges que he fet i amb la gent que he pogut escoltar respecte al que és el panorama de composició actual, és que hi ha una mica l'estigma que quan una música és massa maca, com que sona molt bé, doncs escolta, això ja és una mica... està desfasat, saps? És una mica... Sona antic. És carrincló i pretensiós i massa cursi, potser, no? I això... no ho sé, la meva visió, i per sort és una visió compartida per col·legues meus i compositors de generacions una mica més grans, és que la música ha de ser quelcom vell i absolutament plaent, i que la gent disfruti i t'emocioni, perquè si no, què pretens amb la música? Si tu inverteixes tot el teu esforç en escriure una cosa que desconcerta, que fastigueja, potser que és indesxifrable, quin servei estàs fent? Però al segle XXI hi ha hi ha alguns compositors que busquen precisament això, no? El fer emocions contradictòries, no sempre buscant No, però això és perfectament lícit. I a més, té el seu sentit dintre de determinats contexts.
També es pot dir que totes aquestes altres corrents que són potser més abstruses, més difícils d'entendre, tenen una mica com l'aureola de la novetat, però justament pel que acabes de dir, no és res nou tampoc, perquè és una cosa que ve ja de molt lluny. I si bé abans tenia un sentit, si analitzem el context, bé, d'això en sabrà molt més en Xavier que jo, però pel context històric doncs és diferent. Si tu estàs composant l'òpera Wozzeck, que si estàs en aquesta època i tens 23 anys i tens una altra sensibilitat, etc. no? Depèn, tot és una confluència, diria jo. Doncs, nois, jo crec que el millor que podem fer és deixar l'oient gaudir d'aquesta bellesa, deixar emocionar-se. Només m'agradaria preguntar-te si hi ha alguna emoció molt específica darrere d'aquestes peces que ara escoltarem. Jo ho plantejaria més com una emoció concreta, com un viatge. És un viatge musical que et porta, cada obra és diferent, que et porta a través de diferents escenes, per dir-ho així. Té bastant una faceta visual, i només per dir-te unes notes sobre la primera obra que posaràs, que és la Mesozoic Suite, la que es va estrenar a Buffalo, està inspirada amb l'imaginari de l'època dels dinosaures. És una cosa que a mi sempre m'ha interessat, no? Llavors ja és com bastant fílmic, no? Pots imaginar les petjades de les bestioles com van corrent i quan venen els més grans i els més petits. És tot un viatge pels sentits. Doncs Marc i Xavier, ens quedem amb aquest viatge musical. És fantàstic el que has dit. Ens quedem i marxem de viatge amb el Marc Migó. Moltes gràcies. A vosaltres. I Xavier Blanc, moltes gràcies com sempre per portar-nos sempre música molt, molt interessant. Ens quedaríem parlant mitja hora i una hora més amb el Marc. Sí. El convidarem un altre dia i que ens parli d'aquesta part del compositor que ens encanta. Fet. Fins la propera. Moltes gràcies.